L'art, per a mi, i quan parlo d'art me refereixo a qualsevol tipus de manifestació artística, és expressió, és experimentació, és observació, és anàlisi, és introspecció, a vegades inclús pot ser dolorosa, és passió i sobretot és emoció. L'art ha de fer sentir, ha de fer reflexionar, ha de fer pensar i a vegades inclús ha de fer actuar. Per això crec que és tan important en una societat, perquè l'explica. Personalment penso que l'art és necessari perquè pot fer que el món sigui millor.